Trobarem molt poques diferències entre el Microsoft Word i el LibreOffice Writer. Podem començar fixant-nos en les barres. Tenim el de crear un nou document, obrir-lo, guardar-lo, imprimir-lo i previsualitzar-lo. Els botons de retallar, copiar i enganxar, el del pinzell de format, el de enrere i endavant, i la barra de format del text, també és molt semblant. Podem canviar el tipus de lletra, la mida, aplicar negreta, cursiva i subratllat, i l'alineació del text. També podem inserir numeracions i pics i canviar el color del text. Si ens fixem en els menús, també tenim els mateixos. Fitxer per arxiu, edició per edita, visualitza per veure, insertar per insereix, format per formato, taula per taula, eines per herramientes, finestra per ventana i, finalment, l'ajuda per l'interrogant. Trobarem, a més, a dins, molt poques diferències. Com podeu veure, podem fer més o menys el mateix. Crear, obrir, tancar, guardar. Crear, obrir, tancar, desar. Podem trobar una diferència en el menú Arxiu. Aquí canviaríem la configuració de la pàgina i per fer-ho en el LibreOffice haurem d'anar a Format, Pàgina. Anem a intentar trobar les diferències en el menú, per exemple, de la configuració de la pàgina. Obrim les dues i, com podem veure, són molt semblants. Aquí trobem els marges i aquí tenim els altres marges. El tamany del paper, tenim el format de paper amb l'orientació. Com veieu, són molt semblants. Les diferències a destacar són el zoom. El Microsoft Word el trobàvem aquí i el LibreOffice és aquí. Les propietats de la pàgina, que en el Word estan aquí, i en el LibreOffice a format pàgina. L'encapçalament i peu de pàgina el trobàvem a Ver, encabezado y pie de página, i en el LibreOffice el podem trobar a Insereix, capçalera i peu de pàgina. Per qualsevol problema amb el LibreOffice, trobareu a l'entrenet un grup de videotutorials per ajudar-vos. Si no trobeu el videotutorial que esteu buscant, només l'heu de demanar a l'àrea de coneixement i qualitat.